Barraques, Pinedo y El Palmar. La barraca sempre s'ha identificat com la vivenda tradicional de València, encara que cada dia és més escassa i rara de trobar. A l'Albufera encara podem observar algunes barraques que es mantenen en molt bon estat. Entre altres es pot citar la barraca La Genuïna de Pinedo i la dels Arandes del Palmar. Totes les pedanies del parc van ser en els seus orígens un conjunt de barraques. Algunes amb peculiaritats com ara les denominades barraques de culata del Palmar, amb la part exposada al vent dominant de forma arredonida. Els materials per a construir una barraca s'obtenen del medi que els rodeja, en el nostre cas de la Devesa i de l'Estany de l'Albufera. Les parets estan fetes de canyes i fang. De les mallades de la Devesa s'obtenen els materials de la coberta del tréspol i del sol. Per al tréspol s'utilitza el borró, una herbàcia que se sega i després creix molt ràpidament. Per al sol es trauen lloses de fang comprimit del mateix sol que forma la mallada.